Déu vos guard. En aquest mes d'octubre, en què comença el curs a la universitat, vull proposar-vos algunes reflexions que ajudin, sobretot a professors i alumnes d'aquesta institució tan estimada. Durant molts anys, abans d'arribar a Tarragona, la meva dedicació a les aules ha estat molt intensa i això em permet sentir-me molt proper al món universitari, encara que ara no pugui dedicar-m'hi com voldria. Comptem a la nostra arxidiòcesi amb l'Institut Superior de Ciències Religioses Sant Fructuós i amb la Universitat Civil Rovira i Virgili, dues institucions universitàries on molts estudiants es preparen per afrontar el futur de les seves vides. No abordaré el tema només des de la meva experiència, sinó partint de les paraules que va dirigir Benet XVI a joves professors en la trobada a l'Escorial dins la Jornada Mundial de la Joventut. Era la primera vegada que en jornades d'aquest tipus s'havia previst específicament un acte així i el papa va confessar que esperava amb il·lusió aquesta trobada. No podia ser d'altra manera. Joseph Ratzinger, abans de ser papa, havia estat catedràtic de diverses universitats alemanes a la Facultat de Teologia i és doctor honoris causa de moltes altres. Podia parlar amb autoritat i ho va fer amb la facilitat que té per resumir les idees essencials del seu missatge. En el breu parlament que va oferir a un professorat que se li va mostrar entregat, el papa va fer referència a dues cites clàssiques. Una de Plató: busca la veritat mentre ets jove, ja que si no ho fas, després se't podrà escapar de les mans. I una altra d'Alfonso X el Savi, rei, que va definir la universitat com ajuntament de mestres i escolars amb voluntat i enteniment d'aprendre els coneixements. Són dues cites molt boniques. Fent una consideració pròpia a partir d'aquestes idees, Benet XVI va dir que la institució universitària és la casa on es cerca la veritat pròpia de la persona humana. La recerca de la veritat és una conseqüència de la seva creença que aquesta veritat existeix, en contra de les doctrines relativistes i escèptiques. La referència a la persona humana és important. El papa va dir als seus oients, professors, que no sols estan cridats a formar professionals, no sols han de vetllar per la capacitat tècnica dels seus alumnes, sinó que han de mantenir un anhel més alt, el de formar-los com a persones integrals i ensenyar-los a estimar la veritat, considerant l'amor com a part essencial en aquesta recerca de la veritat de les coses. Quan Ratzinger ensenyava a la universitat, va esclatar al maig de 1968, caracteritzat per la contestació a les aules i als carrers. Tot era posat en qüestió, des de l'existència mateixa de la veritat fins a la funció docent. Amb la seva prudència i senzillesa característiques, el llavors jove professor va saber dialogar amb tothom, i les seves classes es van omplir com sempre per a sentir de la seva boca lliçons inolvidables per als que van tenir la sort de ser els seus alumnes. En la seva bellesa, el papa continua ensenyant. La seva càtedra és ara la de Pere i la seva aula al món sencer. No desaprofitem l'ocasió d'atendre a les seves paraules, de llegir els seus escrits i d'acompanyar-lo amb la pregària en el seu servei a Déu i a la humanitat. Adéu-siau.